Aquest divendres arrenca la tercera edició del Blanes Urban Fest, que també inclourà el tercer concurs de muralisme i grafitis, que es farà dissabte durant tot el dia i tindrà lloc a l'Avinguda d'Europa. Per poder repartir els diferents espais en què es divideix el mur entre els artistes, es van fer un sorteig per assignar-los. En total, aquest 2025 s'han repartit 30 espais on pintaran els i les artistes, ja sigui de manera individual o per equips formats per un màxim de 4 persones. Aquest any tenim 30 participants, incloent tant individuals com parelles, que ja són més que l'any passat. L'any passat ja va ser un èxit i aquest any encara s'ha incrementat més. I una de les coses que ens agrada molt, sobretot, és que a part tenim molts participants locals, que són els que s'han augmentat. Llavors, tot i que és obert, som molt feliços de que la gent de la casa participi més. En els tallers que fem a la nau 4, que són de diversos tipus, justament tenim molts joves que participen del taller de grafiti i que ens han presentat en els seus esbossos les pròpies obres que han fet amb nosaltres. Llavors és d'agrair, la veritat. I d'altres que també han participat com talleristes del taller de manga, per exemple. Llavors és molt gratificant. L'objectiu d'aquest concurs al final és disfrutar, gaudir i que la gent jove sobretot se senti partícip d'aquest festival i dels actes que fem en general al municipi, però sobretot en aquest festival que és un crit a la cultura urbana i de l'empoderament juvenil d'alguna forma. Molt content per la participació que hi ha hagut al concurs de grafitis. La veritat és que estem supercontents, hi ha molta dona, hi ha molt de jove local i jo crec que és el que hem d'impulsar, també la creativitat i deixar espais perquè els nostres joves es puguin expressar a partir de l'art. A banda del concurs de grafitis, el Blanes Urban Fest té 3 altres tipus d'activitats. Per un costat, divendres hi haurà una batalla de cançons i dissabte un taller de breakdance, totes dues a càrrec d'Arol Urbà. Pel que fa als concerts allotjats a l'escenari, divendres actuaran Jordi S.B., Edu Esteve i Flash Ice Cream. I dissabte, Jana Vid, Múnich HB i Lil Dami. Per últim, la nau 4 també acollirà el concert Blanes Underground.